Joan Maragall va néixer el 1860 i va morir el 1911 amb 51 anys a Barcelona. Va ser un poeta i escriptor català molt important i conegut. També va treballar de traductor i periodista. Es va casar amb Clara Nobel Malvido, una dona andalusa, i va tenir 13 fills. Un dels seus poemes molt conegut és La vaca cega. Topant de cap en una i altra soca, avançant d'esma pel camí de l'aigua, se'n ve la vaca tota sola. És cega. D'un cop de roc llançat amb massa traça, el bailet va buidar-li un ull, i en l'altre se li ha posat un tel. La vaca és cega. Ve a beurar-se a la font com en solia, més no amb el ferm posat d'altres vegades, ni amb ses companyes, no. Ve tota sola. Ses companyes, pels cingles, per les comes, pel silenci dels prats i en la ribera, fan dringar l'escallot mentre es pasturen l'herba fresca a l'atzar. Ella cauria. Topa de morro en l'esmolada pica i recula afrontada, però torna i abaixa el cap a l'aigua i veu calmosa. Veu poc, sens gaire set. Després aixeca el cel enorme l'empenyada testa amb un gran gesto tràgic. Parpelleja damunt les mortes nines i se'n torna orfa de llum sota del sol que crema, vacil·lant pels camins inoblidables, brandant llanguidament la llarga cua. Diria que pertany a la temàtica de dolor, malaltia i mort. Aquest és un poema trist. Explica la vida d'una vaca que s'ha quedat cega. És vella i falta poc perquè es mori. No va amb les altres vaques, va sola, i per tant no té l'ajuda de les seves companyes. Sent la vida de les altres sense poder-hi participar, una vida que fins fa poc també tenia, però ja no és una vaca normal. Ara li toca viure amb una càrrega pesada que mai no s'hauria imaginat, una càrrega que no és coneguda per les altres. Les seves companyes ni s'adonen ni es preocupen pel seu patiment, i és per això que la deixen al seu destí. A la vaca cega li és molt difícil desplaçar-se per la pastura i pels camins, però no per això es rendeix. S'orienta gràcies al passat, que és tot el que li queda.